Cada entrada costarà 2,90 €. És la iniciativa impulsada pel sector per combatre la pirateria i la baixa afluència a les sales. La darrera edició d'aquesta festa del cinema, celebrada el passat octubre, va congregar més de 2,5 milions d'espectadors a tot l'estat. En aquesta nova edició s'esperen xifres semblants. Un total d'11 sales de Mallorca, Menorca i Eivissa s'hi han adherit.